compromís és escoltar l'escola i no pegar les germanes a casa. El meu compromís és fer els deures, la feina correcta i treure bones notes. El meu compromís és respectar els companys, fer la feina ben feta i no contestar la senyoreta. El meu compromís és escoltar la classe. El meu compromís és estudiar per als exàmens i treure bona nota, escoltar els professors i no pegar ningú. El meu compromís és estudiar molt i no tractar malament els companys. El meu compromís és estudiar sempre que ho necessiten i fer els deures ben fets. El meu compromís és portar tots els deures ben fets a l'escola. El meu compromís és estudiar més i ajudar els pares. El meu compromís és esforçar-me tant com puc amb totes les coses i obeir sempre als pares i la senyoreta. El meu compromís és portar-me bé a classes i no parlar mentre us expliquen alguna cosa. El meu compromís és treure bones notes i portar-me bé. El meu compromís és fer bona lletra i fer-ho correcte. El meu compromís és fer bona lletra i esforçar-me molt. El meu compromís és portar-me bé a totes les assignatures. I el meu compromís és no riure's si s'equivoquen els companys. El meu compromís és estudiar pels exàmens. El meu compromís és esforçar-me moltíssim, treure bones notes i esforçar-me de delegada. El meu compromís és estudiar molt i treure bones notes. El meu compromís és treure bones notes i